24 hores de principalment silenci per la pau, perquè no ens resta gaire més que el silenci de vegades. I bé, això va sorgir anant de les nostres trobades d'Aturem les Guerres, perquè per nosaltres és un testimoni important tenir present sempre tota aquesta situació mundial que és de dolor i d'injustícia social. I per això estem aquí. Una pau que busquem al món, busquem entre nosaltres i dins nosaltres. I aquí estem. No sé massa què més dir, perquè es pot llegir. Bé, he portat alguns textos. He portat això, que contem de vegades allà, que és l'Ebenu Shalom amb les 3 llengües, en hebreu, en àrab i en català. I m'ha semblat que per començar pot ser una manera de... ens passem els papers. Shalom Aleichem, Ebenu Shalom Aleichem, Ebenu Shalom Aleichem, Ebenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Amanam, Shalom Amanam, Amanam, Shalom Amanam, Amanam, Shalom Amanam, Amanam, Shalom, Shalom Amanam. Sigui la pau amb nosaltres, sigui la pau amb nosaltres, sigui la pau amb nosaltres, sigui per sempre la pau per tot el món. Martí, Maria, Segona, els que aquest matí han dit això forma part del recorregut de tot el dia, evidentment, amb la cimera i amb tota la fidelitat de la manifestació per la pau que cada dilluns, amb gran constància, feu els que ens veiem d'aquesta forma, però està fent una constància i fidelitat. Amb els 3 anys, que porteu fent-ho? 3 anys. Doncs això, l'any passat, gràcies a Martí i a les dues altres companyes germanes que van fer aquells quasi 3 setmanes, no? 15 dies. 15 dies de juni, ens va impulsar i estimular a nosaltres fer un mini de juni de 3 dies aquí. Va ser una experiència molt profunda i compartida, participar de diferents maneres tots nosaltres i altres persones. I això crec que va deixar una petjada en el lloc, estem en un lloc humil, un lloc d'acollida de pobres i peregrins, i en aquesta humilitat d'aquell lloc és on em sembla que té ple sentit fer també aquest de juni. L'any passat crec que ens va ajudar molt fer aquest clima meditatiu, alternant-lo amb lectures de textos. L'any passat va ser a través de textos de la no violència de Mahatma Gandhi. Aquest any són més interreligiosos, de diferents tradicions, doncs desitjant el mateix. Veureu que és semblament, no? Un ritme de una hora de descans, possiblement. El seu dia queda una mica més breu, però bueno, la cosa és que ara, d'aquí una estoneta, quan acabem la presentació, començaríem ja amb mitja hora de meditació. Després farem una pausa. Després farem un altre temps de meditació coincidint amb l'hora de sopar, és a dir, no sopem i llavors fem consciència que no estem sopant i dirigim l'energia de la digestió, diguem-ne, a la digestió del món i de tot això que hem d'assumir. Després encara hi haurà una estoneta i acabarem a les 10. Els que ens quedem a dormir estarem aquí, els que hem de marxar, doncs marxarem. Llavors la idea seria que demà a les 10 del matí reprenem l'espai comú i els que estem aquí doncs continuarem fent altra cosa. Si algú que no es queda a dormir vol venir també d'hora, doncs ens ho dieu i obrirem la porta, però al principi mantindrem una mica el clima de recolliment, perquè la cosa és que estem fent com un recés, però si algú vol venir ho parlem després i evidentment ho obriríem, perquè no oficialment deixarem la porta més oberta a partir de les 10. A les 10 hi haurà alguna meditació i també combinació de textos, això ho teniu en un horari que hem fet,
També al migdia farem també una visualització del que podem tenir, doncs farem una habitació compartida, mantenim més o menys el ritme, tot això està en l'horari, però l'important és que a les 5 vindrà Mohamed, que és de Sallent, que ens ha acompanyat 2 vegades, és fill de Gaza, té tota la seva família d'allà i ha patit increïblement tot aquest temps. Nosaltres hem anat ajudant-lo des de la cova i altres persones periòdicament, i el destí de Juni Solidari, que hem anomenat, serà per les famílies que es vinculen a través d'ell. L'únic dirà unes paraules de com està la situació en aquest moment a Gaza, com està Pau, però que acaba de ser Pau, i el que no sabem, doncs explicarà ell la seva experiència a través de la família, i acabarem amb un petit text molt bonic que coneixereu, l'oferiment al món, que es va fer pel Parlament del 2004 a Barcelona, un text molt bonic, i el gest final de recull de la carta del dejuni de la família. Ja farem un petit final a les 7. Això és el recorregut d'aquestes 24 hores.